Molt bon dia, són les 10 en punt del matí. Estem a punt d'oferir-vos en directe el sorteig del número a partir del qual es repartiran les entrades per assistir a la final de la Copa del Rei de Mestalla, que enfrontarà el Futbol Club Barcelona i el Real Madrid. Recordem, més de 72.000 peticions de socis del Barça i només 13.406 localitats per repartir entre els afortunats socis que tinguin una entrada a partir del número que sortirà d'aquí uns instants a la sala de premsa del Camp Nou, on suposem a aquesta hora hi ha molta expectació. Anem cap allà. Míriam Nadal, molt bon dia. Molt bon dia, Àngels. Doncs, efectivament, molta expectació per veure a partir de quina petició podran viatjar els socis cap a la final de la Copa del Rei a València. Finalment seran 72.769 les peticions, les entrades sol·licitades, perquè s'han contemplat dues entrades més que es van fer a les 7 menys un minut i, per tant, també entren a formar part de les entrades sol·licitades per a aquesta final, agrupades en un total de 32.514 peticions. Si us sembla, recordem com funcionarà aquest sorteig. Doncs bé, aquest sistema informàtic el que fa és, marcant-li dos paràmetres que són entre la sol·licitud número 1 i en aquest sorteig que fem avui, la 32.514, farà una extracció aleatòria d'un número i a partir d'aquest, que és la sol·licitud que es va fer a través de la nova web, anirem assignant les 13.000 entrades que hi ha per aquest sorteig. El número 32.514 és l'última petició que va entrar per temps a través de marcar-ho a la web, d'inscriure't a la web. Doncs ara ja sí que ja comença aquest sorteig. A partir de la petició afortunada, la 29.904. A partir d'aquest número es començaran a assignar les entrades per la final de la Copa del Rei. Doncs a partir de la petició 29.904 es aniran distribuint les entrades per a aquesta final de la Copa del Rei. Durant tot el dia d'avui es començarà a treballar per veure quin serà el número de tall final. Míriam, pel número que ha sortit veig que és una de les darreres peticions que es van enviar per internet. Hem de dir que a partir de la darrera començaran a repartir-se a partir de la primera, perquè s'han de repartir en total 13.406 localitats. És a dir, l'afortunat, el primer número ha estat un dels darrers que va enviar la sol·licitud. Suposem que el mateix dilluns, que era l'últim dia possible per enviar aquestes sol·licituds. Doncs sí, ara ho comentarem amb el vicepresident de l'àrea social, Jordi Cardoner. De les últimes peticions seran els primers afortunats que viatjaran a València. Sí, bé, bon dia. Heu vist que ha estat un sorteig ràpid. Finalment tenim un número aleatori, que ens permetrà a partir d'aquí veure quines són de les sol·licituds les persones agraciades i compleixen els requisits per poder tenir una entrada. Allau de sol·licituds, 72.769 són les entrades que es van demanar per València a través de 32.514 peticions. Són moltíssimes. Són moltes i això denota i demostra que estem en un moment molt dolç, que l'afició està absolutament amb l'equip, que tenim un gran equip. També és veritat que coincideix amb un període vacacional. La gent també suposo que és més fàcil poder-s'ho combinar, ser el dia 20, un dia pràcticament festiu per molta gent, però això fa que agafem aquesta final amb moltíssima il·lusió i, si més no, doncs hem fet un primer gran pas endavant. Una altra de les novetats d'aquesta temporada respecte a temporades anteriors és el repartiment de les entrades. Per una banda, el 40% per cada club, el 20% pels compromisos de la federació i pel que fa al club, el 85% de les seves entrades són per socis i penyes. Sí, el més important potser ha estat que, a diferència de la final que es va celebrar el 2009,
el repartiment que era del 33, 33, 33 i que finalment vàrem veure en el camp que la repartició potser no era molt equànim, en aquesta ocasió el Barcelona parteix ja amb un 40% de l'aforament del camp de Mestalla i a part d'aquest 40% el club sí que ha determinat reduir amb un 25%, passant d'aquest 20 al 15, els compromisos institucionals i d'esponsorització que tenim també en programes d'esponsorització i contractualment establerts. Avui hi haurà gent molt feliç perquè li ha tocat aquesta entrada, ho sabran durant el dia d'avui, el club ho comunicarà també a través d'e-mail durant els 3 propers dies perquè sàpiguen si han estat afortunats en viure la primera final de la temporada. Sí, així és, tots, inclús el que us parla. Jo crec que ara el que sí que necessitem és explicar a la gent que s'han de processar aquestes sol·licituds, s'ha de constatar quantes d'aquestes 32.000 i escaig sol·licituds, quanta gent hi ha, per fer el còmput total, si els que hi són estan al corrent diguéssim, de la seva condició de soci i poden gaudir d'aquests drets de soci per obtindre aquesta entrada i entenem que abans de la finalització del dia els socis podran constatar els afortunats que podran estar a la final. Senyor Cardoner, moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Doncs, companys, coneixem aquest número agraciat, el número afortunat, el 29.904. Ara s'engega aquest procés de començar a assignar aquestes entrades. Ens ho explicava Jordi Cardoner. S'han de complir 2 requisits. No tenir obert un expedient disciplinari pel club i, a banda, estar al corrent del pagament del carnet. Un cop aquest matí ha sortit aquest número, s'aniran assignant les entrades. A principi, a primera hora de la tarda, sabrem l'altre número de tall. Tots els socis que estiguin interessats per saber quin és aquest número de tall durant tot el dia podran estar pendents de la web. Però els propers 3 dies, a partir d'avui i els propers 2 dies següents, el club enviarà un e-mail en el moment d'inscriure's per aquest sorteig i per sol·licitar aquestes entrades. Els socis van donar un e-mail i a través d'aquest e-mail sabran si han estat afortunats o no. La recollida d'entrades, un altre tema important. Tota aquesta informació la rebran els socis a través d'aquest e-mail, però ja us la podem avançar, serà del 4 al 12 d'abril. A taquilles de l'estadi serà per rigorós ordre d'assignació d'aquestes entrades, és a dir, a partir de la 29.904 començarà aquest procés d'assignació, a excepció del 9 i 10 que cauen cap de setmana, els socis podran venir a recollir les seves entrades i ja se'ls notificarà a través d'aquest e-mail i aquestes informacions quina és la documentació que han d'aportar per poder-les recollir. Molt bé, Míriam, doncs moltes gràcies i realment un número que, com tu deies, avui haurà fet feliços a molts barcelonistes. No és la grossa Nadal, però segur que a molts socis del Barça avui és com si els hagués tocat la loteria. Molt bon dia. Molt bon dia, Àngels. Doncs ho deixem aquí i tornem d'aquí uns minuts a partir de les 12 amb tota la informació en clau blaugrana i recordant aquest número de tall a partir del qual es repartiran les entrades per la final de la Copa del Rei a Mestalla, el 29.904. Més informació a partir de les 12 al web del Barça, www.fcbarcelona.cat. Gràcies per l'atenció. Fins després.